Ballarina i actriu dels anys 50, una dona suficientment forta per poder ser lliure durant els anys de la Guerra Civil, amb més repressió a Espanya. Araceli Castro, amb 98 anys, va ser anomenada Reina de les Platges d'Espanya durant l'any 1936. Nascuda a Tarragona, des de l'any 1951 resideix a Mallorca, una terra que estima per damunt de tot i a la qual ha ubicat la seva morada a establiments. A dia d'avui, el seu gran somni és arribar als 100 anys i assegura que és una persona que aconsegueix tot el que es proposa. Avui, al plató de 5 dies, tindrem el privilegi d'estar a prop d'una de les dones més estimades per la societat mallorquina. Araceli Castro, reina de les platges l'any 1936. Estic impactada d'aquest estil que té Araceli. Quin és el secret? El primer de tot, quin és aquest secret per estar tan bé en aquests anys? Pues sí, sí, bé. Molt bé, Celi. I el secret quin és? Com ho fas? Pues, a l'aixecar-me, faig gimnàsia. Faig gimnàsia. Així. Això tots els dies, amb cada gimnàsia. Sí, cada dia. Ara a quina hora t'aixeques? Jo m'aixeco màxim a les 8. Sempre... Màxim a les 8 i tot d'una aixequença a fer gimnàsia. Sí. Me'n vaig a la meva terrassa, faig la meva gimnàsia i em va a la mar de bé. Agafo amb la mente, quan pujo els braços, agafo tota l'energia de l'univers. Bueno, perdona que et contesti en castellà. Com és clar, no passa res. No, m'estiguis més còmode. És que la meva mare era de Valladolid i la llengua mare, doncs t'acostumes, eh? Però jo vaig néixer a Catalunya, o sigui, parlo el català, però algunes coses és molt més fàcil dir-les en castellà. I què menges, per exemple? Tu menges de tot? T'agrada més menjar carn? És a dir, perquè clar, teniu en compte que estan parlant amb una persona de 98 anys que està perfecta. Perfecta, sí. Què menges? Bueno, el dematí, des de luego, un all. El pico picadet, amb una cullera de sopa poso l'all i un tassó d'aigua. Llavors faig així i em prenc l'aigua, i em va la mar de bé. I llavors me'n vaig a la terrassa, faig la meva gimnàsia, només d'aquí per morir, perquè d'aquí tinc una lesió en aquesta cama, perquè he fet clar. Però ja ho diuen, més sa que un gra d'all, i la prova és Araceli. És així. Araceli, hem vist les imatges de l'any 36, quan eres la reina de la platja, que estaves guapíssima, bé, com ara, com va venir això de la reina de la platja? Com va començar tot? Tot va molt fàcil. A Espanya només hi havia dues revistes, Estampa i Crònica. I Crònica va fer un concurs de les platges espanyoles. Estic mirant les fotografies d'Araceli Castro, el 36. La reina de les platges. Reina de les platges. I cada setmana sortien 4 concursantes. I això, clar, va durar molt de temps. Va ser l'any... Jo tenia 15 anys. 15 anys seria, llavors. I... Quan va el gener del 36, es va fer l'escrutini de tot el que havien les votacions d'aquestes saldotetes com jo, que s'havien presentat, i vaig sortir jo l'elegida. Però tu eres molt atrevit per aquella època, perquè eres cert que eres tendre la república, no eres tendre el franquisme encara, però tu ja eres ballarina, tu ja ballaves a Barcelona. Sí, ja ballava, jo ja ballava. Claro, és que al començament no va ser així. Al començament és que la meva mare, que era de Valladolid, de tierra pa dentro, ja m'explicaràs, no era... Les civilitzacions entran sempre por el mar i por las... ¿Cómo se dice ahora? No me sale. Bueno, por las fronteras. Per la mar, per la part. Por las fronteras y por el mar, claro. I llavors jo tenia una amiga de pupitre, que els seus pares eren coristes de sarsuela en aquella època. I un dia diu, vente conmigo al teatro, que mi madre nos dejará ver la zarzuela que hacían. I claro, quan vaig veure allò, em vaig quedar al·lucinada. Vaig dir, però que meravella. I això, que els decorats eren de paper, en aquella època. Jo tindria uns 8 anys. Així va començar la cosa. Després vindrà el concurs. Total, que quan vaig arribar a casa meva li vaig dir a la meva mare el lògic, el de sempre, això és el lògic, jo vull ser artista. A la meva mare es va tornar loca, vamos, va dir, te mato antes.
perquè ser artista és sinònim de cosa fea.